l'Ajuntament de Bocairent, amb la col·laboració del cor, ens porta al barri medieval Choca Iso 5. El sistema de recollida selectiva de residus domèstics porta a porta. Amb ell passarem de recollir 4 fraccions en el contenidor a recollir les 5 fraccions en la porta de cada domicili. Els residus s'han de dipositar en el carrer a la porta de cada vivenda entre les 8 i les 10 de la nit quan comença el servei de recollida. La matèria orgànica es dipositarà en el cubell marró facilitat per l'Ajuntament en bossa compostable. La resta de fraccions, paper i cartró, envasos i resta, es dipositaran en el cubell gris facilitat per l'Ajuntament en bosses tancades. Demana ja el teu imant de nevera amb el calendari setmanal per conèixer quin residu i en quin cubell has de dipositar cada dia. Diumenge, matèria orgànica. Dilluns, fracció resta i envasos. Dimarts, matèria orgànica altra vegada. Dimecres, paper i cartró. Dijous, fracció resta i envasos. I divendres, altra volta, matèria orgànica. Entenem per matèria orgànica tot allò procedent de restes de menjar, així com tovalloles i paper de cuina, sempre i quan siga completament blanc, sense cap element amb tinta, o coberts i altres elements amb la consideració de compostables, a més de xicotets restes procedents de treballs de jardineria. No entren ni càpsules de cafè ni defecacions d'animals. Envasos. Tots aquells que compten amb el punt verd imprès, per exemple, els tetrabric de llet, botelles d'aigua, paquets de suc, etc. Paper i cartró. Tots aquells elements d'aquests materials. Resta. Tot allò no inclòs en cap categoria anterior i que no tinga consideració de residu tòxic, com piles o tubs fluorescents que es poden dipositar a l'ecoparc. Addicionalment, cada dia de recollida també podrà traure's una bossa perfectament tancada i clarament identificada amb únicament rebuig higiènic. Sense dubte, un model mediambientalment molt més responsable, separant més adequadament els residus per al seu posterior reciclatge. Bocairent, Choca Iso 5.